Repassam imatges del dematí d'avui des de Santa Eugènia, interior de Mallorca, imatges després d'una nit que ha estat molt freda, no ha arribat a gelar. Hem quedat en temperatura mínima al voltant dels 2 graus positius, però hem salvat una nit que no era molt favorable en aquest sentit. Després hem tingut molt de sol al cel. Bon vespre. Tot això en un dia en el que hem recuperat un ambient més suau, ja hem deixat enrere aquests dies tan freds que hem viscut aquests 2 darrers dies. Avui ha pujat la temperatura i de fet hem arribat a fregar els 20 graus de temperatura màxima. Demà pensam que han de continuar pujant els termòmetres tant de dia com també de nit. No esperam gelada tampoc aquesta pròxima matinada. Haurem d'estar pendents del cel, no tant demà, sinó més aviat a mitjà termini, perquè sembla que podem esperar un nou canvi de temps a partir de diumenge amb possibilitat de rebre algunes plogudes que poden ser interessants. Després ho veiem. Repassam aquestes temperatures del dia d'avui perquè s'han enfilat fins als 20 graus a Porto Colom. També qualque altre redol han fregat aquests 20 graus, per tant ja tornant a poc, més o manco, un escenari més normal per aquesta època de l'any. I després la gran majoria d'indrets encara per davall dels 20 graus. A Mallorca amb aquests de 8, de 9, també de 8 cap a Eivissa, de 8 a Platja de Migjorn i a Menorca han quedat en registres una miqueta més baixos, al voltant de 16 graus a Ciutadella. Ja vos dic, demà a totes les illes les temperatures pujaran i en la cas de Mallorca podem arribar a tocar fins i tot els 22 graus. Repassam ara algunes fotografies del dia d'avui que han compartit amb tots nosaltres, imatges encara de la mà una miqueta moguda que teníem cap al nord-est de Mallorca. Això també millorarà clarament durant el dia de demà perquè esperam un gir de vent a component sud, però serà un vent que bufarà fluix. Algunes nigulades que teníem cap a la serra de Tramuntana, en general ha lluït bastant el sol durant el dia d'avui. És veritat que a Menorca encara teníem qualque nígol més, sobretot durant la primera meitat del dia. I com veus, al cap vespre a Palma ja teníem un cel molt blau, també molt bona visibilitat. Això també sembla que canviarà a mitjà termini, perquè amb aquesta pujada de temperatures d'aquests pròxims dies també podríem rebre la visita d'una mica de pols en suspensió. Veiem en aquest punt les imatges del satèl·lit Meteosat. Veiem com avui ja no teníem aquesta presència tan abundant de núvols que ens havien acompanyat aquests darrers dies i hem tingut un aspecte bastant més destapat del cel. Això segurament també canviarà demà, quan començaran a arribar alguns intervals de núvols prims, que demà cap vespre poden ser una miqueta més espessos. Ja us dic, segurament avui haurà estat el dia de cel més destapat en tot el que queda de setmana, principalment a partir de diumenge el cel quedarà bastant més carregat. I partim cap a Grècia, a veure les conseqüències d'una entrada molt important de calitge en superfície. Això que veus és calitge, pols en suspensió, una entrada molt important que han tingut amb aquest color rogenc que teníem, també coincidint amb les primeres i darreres llums del dia i que ha provocat, evidentment, problemes importants a nivell respiratori per a les persones perquè la concentració era molt i molt destacable. Tornem a casa nostra, veiem que esperam per aquestes pròximes jornades a nivell de mapa d'isòbares i veiem com aquest passadís de vent que també teníem aquests darrers dies també ja no serà tan present, aquest vent que principalment notàvem al nord de Menorca, ja no l'esperam, de fet, com us he comentat, gira component sud. Això farà que les temperatures puguin pujar una miqueta progressivament, tant demà com també divendres. I després, atenció, en aquestes baixes pressions, perquè es despenjarà també un solc d'aire fred a les capes altes de l'atmosfera i nosaltres quedarem a la seva part immediatament davantera. Això vol dir que quedarem a la seva part activa. Amb aquesta configuració, nosaltres hem d'esperar que principalment a partir de dissabte, cap vespre, diumenge, es puguin reactivar algunes pluges a les illes. Per tant, pujarà la temperatura, però també esperam advecció de pols en suspensió i pluges. Per tant, esperam pluges de fang, tant diumenge com també dilluns, si es van confirmant els pronòstics. I també veiem aquesta pujada de temperatura que vos he comentat que tindrem aquestes pròximes hores pel que fa a les temperatures mínimes, important, perquè ja sortim d'aquest risc de gelada que havíem tingut a nit i, per tant, esperam una pujada que en alguns casos pot arribar als 3, 4 o fins i tot 5 graus i aquesta pujada també més o manco la tindríem d'igual manera pel que fa als valors màxims. Comentat tot plegat, veiem ja la previsió que esperam per aquestes pròximes hores, una previsió que ve marcada per l'arribada progressiva d'alguns intervals de núvols prims, en el cas d'Eivissa i de Formentera. Probablement cap al sud d'aquestes dues illes conservaríem més el sol, però com quant més cap al nord veuríem alguns núvols més.
Les temperatures pugen, podem arribar als 21 graus cap al nord d'Eivissa amb un vent que bufarà fluix i això ens ha de garantir una situació marítima molt tranquil·la, molt millor que aquests darrers dies, sobretot cap al nord d'Eivissa. A Mallorca, com us he comentat, temperatures nocturnes més altes, tot i això, primera hora al dematí farà fresqueta. Després, durant el dia, pensam que durant el dematí tindrem més presència de sol i a mesura que avanci la jornada, que avancin les hores, el cel s'ha d'anar carregant. De fet, demà cap vespre pensam que, sobretot cap a la meitat nord d'aquesta illa, podem arribar a tenir moments de cel pràcticament tapat, però en principi sense precipitacions. El vent també bufarà fluix de component sud i la mà clarament anirà millorant. I en el cas de Menorca, també esperam més o manco aquesta mateixa configuració de cel més destapat durant el dematí amb arribada d'intervals de núvols mitjans i alts que es notarien més a partir de migdia. Les temperatures també pujaran, en aquest cas pensam que no arribarem als 20 graus, però sí que podem arribar a tocar els 18. Aquí també notarem una millora de les condicions marítimes, però al nord d'aquesta illa encara amb àrees de maror. Què passarà en vista divendres? I pensam que tindrem el cel una miqueta més ennigulat, un cel variable, i dins aquesta variabilitat hi haurà moments en què els núvols poden ser una miqueta més espessos. De fet, no descartam, sobretot a primeres hores del dia, que puguem tenir qualque precipitació local i dispersa, cap al nord de les illes preferentment, però tot i això no hauria de ser un dia plujós, com a molt aquestes gotes que es puguin escapar puntualment. El vent giraria a xaloc, a sud-est, encara bufaria fluix, per tant, encara mantindríem una situació marítima tranquil·la, amb unes temperatures que consoliden el seu repunt, el seu ascens. Unes temperatures que encara serien relativament altes en vista dissabte, un dia en què notaríem un increment progressiu de núvols. El dissabte de matí pot ser un dia una miqueta més clar, i dissabte cap vespre ja més presència de núvols. De fet, a darreres hores de dissabte, si es va confirmant aquesta configuració atmosfèrica que hem vist a l'isobàric, ja podríem tenir qualque pluja. Per tant, teniu en compte perquè la cosa s'ha d'anar embolicant a mesura que avancem el cap de setmana. I si res no canvia molt, en vista diumenge, esperant pluges, unes pluges que poden ser generals, segurament no afectarien d'igual manera arreu del territori, però unes pluges que poden afectar qualsevol banda de les illes, i ara ja sí, amb una normalització de les temperatures. Tot això, penseu, també molt probablement en presència de pols en suspensió. Per tant, aquests dies no convé fer net gaire cosa perquè en principi plourà fang, tant diumenge com també dilluns, perquè iniciaríem la setmana que ve amb unes condicions també d'inestabilitat. Ja veurem, perquè a dia d'avui, amb els mapes que teníem ubicat vespre, alguns models indiquen unes acumulacions de precipitació que d'aquí a dilluns vespre, entre diumenge i dilluns, poden ser bastant destacables. Podríem arribar a superar els 100 litres per metre quadrat, una situació que, tenint en compte d'on venim, pot ser bastant interessant. Ja veurem si es van confirmant els pronòstics. De moment, però, a curt termini, demà, dia tranquil, en principi, sense pluges. De moment, mos acomiadam aquí. Demà tornem. Molt bona nit.